Quines ganes de vacances! Tothom vol tindre un treball, però a tothom li agrada el merescut descans. Avui parlarem de les vacances. Aprendrem valencià parlant sobre vacances en les diferents cultures. Aprendràs valencià senzill i útil. Capçalera i comencem. Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Avui anem a començar per treballar el vocabulari per a després entendre millor la narració. Vacances. Les vacances són el temps lliure que tens per a descansar del treball o dels estudis. Cobrar. Cobrar és rebre diners pel treball que fas. Descansar. Descansar és parar, relaxar-se i recuperar energia. Desconnectar. Desconnectar és deixar de pensar en les obligacions i centrar-se en el benestar. Hemisferi. Un hemisferi és una meitat del planeta, nord o sud. Turistes. Els turistes són persones que viatgen per a visitar llocs nous. Treball. El treball és l'activitat que fas per a guanyar diners o per obligació. Productivitat. La productivitat és la capacitat de fer molta feina en poc de temps. Tothom. Tothom significa totes les persones. Platja. La platja és la zona d'arena al costat del mar. Muntanya. La muntanya és un lloc elevat amb natura, arbres i aire fresc. Països desenvolupats. Els països desenvolupats són llocs amb bons serveis, drets laborals i renda alta. Dret. Un dret és una cosa que pots exigir perquè la llei te la garanteix. Precari. Un treball precari és un treball insegur, mal pagat i amb pocs drets. Ara sí, anem a aprendre valencià amb la narració d'avui. Parlaré sobre les vacances. Intenta millorar la teua comprensió oral i escrita. Què són les vacances? És un període de l'any en què no hem de treballar, però igualment cobrem. Les vacances són un dret dels treballadors i les treballadores, però no són iguals en tots els països ni en totes les cultures. Després ho parlarem. Les vacances són un moment especial per a descansar, desconnectar i fer coses diferents. Algunes persones viatgen, altres es queden al seu poble. Unes van a la platja, altres a la muntanya. La majoria de la gent busca el mateix, descansar. Però algunes persones més actives aprofiten eixe temps per a fer coses que no poden fer durant el període de treball. A l'hemisferi nord, les vacances d'estiu són normalment en juliol i agost. Fa calor, les platges estan plenes, les muntanyes també,
i les ciutats reben molts turistes. A l'hemisferi sud, les vacances d'estiu són generalment en desembre i gener. És Nadal amb calor i Cap d'Any amb platja. És un món diferent, però la idea és la mateixa: descansar, viure i gaudir. La durada de les vacances depèn de molts factors. Depèn del país, perquè hi ha llocs amb vacances llargues i llocs amb vacances molt curtes. Depèn del treball, perquè algunes feines permeten descansar més dies i altres només uns pocs. Depèn del clima, perquè en zones molt caloroses o molt fredes la gent busca períodes més llargs per a desconnectar. Depèn del pressupost, perquè no totes les persones poden pagar un viatge llarg o molts dies fora de casa. I també depèn de la cultura, perquè hi ha societats que valoren molt el descans i altres que valoren més la productivitat. Per això les vacances no duren igual per a tothom, però el desig és el mateix: parar, respirar i viure amb calma. La platja és un clàssic: arena, mar, ombra, gelats i passejos. La muntanya també és un clàssic: aire fresc, arbres, rutes i natura. Hi ha persones que prefereixen ciutats amb museus, carrers i restaurants. Altres prefereixen pobles tranquils amb silenci, calma i vida lenta. En molts països no desenvolupats, les vacances són molt diferents. Moltes persones només tenen uns pocs dies lliures a l'any o directament no tenen dret a vacances pagades. En alguns llocs, si deixes de treballar, deixes de cobrar. En altres, les feines són tan precàries que la gent no pot permetre's parar ni un cap de setmana. Les jornades són llargues, els salaris són baixos i el descans és un luxe. Per això, en moltes zones del món, les vacances no signifiquen viatjar, sinó simplement tindre un dia sense treballar, estar amb la família o recuperar forces. La idea de vacances existeix, però no és igual per a tothom. I ara pensa tu, com són les teues vacances? Explica en els comentaris des de quin país ens escoltes, de què treballes i com són les teues vacances. Ací dalt tens un altre vídeo molt interessant per a practicar expressió oral en valencià. Bones vacances!